El futur de la presó model de Barcelona ja fa temps que és objecte de debat i avui per fi s'han donat alguns dels detalls del futur centre penitenciari que el substituirà. Aquestes imatges, concretament, corresponen a la maqueta del nou centre penitenciari de preventius que es construirà a la zona franca de Barcelona i que permetrà el tancament definitiu de la històrica presó. La consellera de Justícia, Montserrat Tura, ha explicat que el nou equipament tindrà capacitat per 1.200 interns amb mòduls per homes, dones i joves. El cost total de l'obra serà de 113 milions d'euros i podria estar operativa l'any 2013 en el millor dels casos. De la seva banda, difícilment licitarem això abans de principis del 2010, difícilment començaran les obres abans de l'estiu del 2010, difícilment l'acabarem abans de dos anys i mesos, i després necessitem tastar-lo i posar-lo en funcionament. Per tant, finals del 12, principis del 13, a mi si avui em portés algú un document i em digués firmes, jo firmaria. De la seva banda, l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, ha donat detalls sobre el futur ús de l'actual edifici de la presó model. Ja fa temps que s'està treballant i, evidentment, l'edifici de la model té àmbits, diguem-ne, i edificis que tenen, diguem-ne, la consideració d'edificis d'interès, per tant, sobre els quals, efectivament, els respectarem, i el que estem és parlant de quin programa funcional hi ha d'haver d'equipaments allà dintre. O sigui, canviarem els usos, però des del punt de vista arquitectònic preservarem, doncs, parts del recinte. A banda de presentar el projecte del nou centre penitenciari de preventius, Montserrat Tura i Jordi Hereu han signat un acord per ubicar també a la zona franca de Barcelona el nou equipament de règim obert que suposarà el tancament definitiu de les instal·lacions de la Trinitat. Per últim, el pacte signat també inclou la renovació dels equipaments judicials de la ciutat, que es concentraran en tres àmbits: la Ciutat de la Justícia, el passeig Lluís Companys i els terrenys de l'actual centre penitenciari de Batràs.